Pues ha sigut una legislatura molt complicada. Jo tinc que reconèixer, i t'ho he dit moltes vegades, que acabar la legislatura amb els 22 consellers és un gran èxit, perquè hem fet moltes reformes. Jo soc conscient que hi ha molta gent emprenyada, però totes i cada una de les reformes eren necessàries. Jo ho tornaria a fer. No, perquè és veritat, home, el govern ha sigut valent, han encarat els temes importants sense por, i és veritat que també el grup parlamentari, tot i els dubtes que hi havia al principi sobre la cohesió i les eventuals discrepàncies internes, ha funcionat prou bé, i el balanç de feina que s'ha fet és impressionant, legislativament és impressionant. El que passa és que, mira, és el que parlàvem fa dies amb tu, l'Adis, aquest final de legislatura hem rebut una mica els beneficis d'una feina que moltes vegades no s'ha vist, del Gilbert, d'exteriors, de molta gent i tal, i culmina al final de la legislatura amb els CDIs, que fa tants anys que la gent ho demanava. Ara, això és la part més positiva, que no sé si la gent ho acaben de veure, doncs la gran oportunitat de la diversificació de la nostra economia. Ara, jo aquests dies em dono compte que no hem fet, que ens ha faltat pedagogia en moltes coses. Sí. No, saps què passa? Que jo entenc que molts dels temes que hem atacat no són electoralistes. I ho hem assumit, i això ens comporta segurament un cert desgast que hem de saber neutralitzar amb les explicacions que puguem fer. A la llarga, quan es valori la feina feta aquests 4 anys i la que eventualment es pugui fer a partir d'ara, el balanç encara serà més evidentment positiu, perquè és que, clar, acabar de desenvolupar la fiscalitat, abordar la sostenibilitat de la seguretat social, els complements de jubilació als funcionaris són temes que, vulguis o no, desgasten a curt termini. I tot i així, se'ns acusa de vegades d'electoralisme i de que anem amb la calculadora electoral. No és veritat, si no, no hauríem tocat aquests temes. Però fins al meu pressupost, mira, el pressupost d'això m'han parlat amb tu, ens hauria sigut molt fàcil de dir doncs anem anul·lant les retallades que es van fer al començament de mandat, perquè ara és veritat que igual el 2014, quan tinguem les dades, haurem crescut per primera vegada després de 8 anys a nivell de producte interior brut, però no ho fem. I en canvi jo tinc el convenciment que ho tinc de fer. Ara bé, quan per primera vegada es fica més de 6 milions per fer front al complement de jubilació dels funcionaris, que tothom en parlava i ningú provisionava res, i es garanteix unes pensions garantides aquest cop que es poden sostenir, a més ficant-ho dins del pressupost, i amb la certesa que es poden garantir, jo no me n'arrepenteixo de res. Ara, quan veus això, i es diu alegrement, quan sabem que tenim una espasa de Damocles que el 2029, el 2030 o el 31 és igual. Diu, igual si no canviem, jo no sé si pujant les cotitzacions, que no és un bon moment, però agafant mesures també de contenció de despesa sanitària, de controlar les baixes, ara, si no fem aquesta reforma és enganyar els ciutadans. I després hi ha una cosa que a mi, mira l'Adis, això és una conversa, mira, privada, però quan al cap de 6 mesos se'ns diu o fiqueu un IRPF o no hi haurà convenis de doble imposició, jo vaig dir amb uns companys l'altre dia, jo hauríem pogut decidir, diu, escolteu, parem 3 anys i esperem de legitimar-nos davant de l'electorat. I avui dia no tindrem els convenis de doble imposició i el preu del pa cada dia hauria sigut més car. Per què? Perquè hauríem tingut de ficar l'IRPF amb unes condicions per negociar els convenis de doble imposició molt més dures. Per tant, d'això tampoc me n'arrepenteixo. No, per això nosaltres portàvem el programa fer els CDIs i això passava inevitablement per fer l'IRPF ara, a menys que perdéssim un temps preciós que l'hauríem perdut i ara la finestra d'oportunitat ja no hi passaríem. I després siguem clars, perquè ara potser aquests anys ja tindrem l'ocasió de parlar, perquè hem estat sempre molt coordinats. A més, l'Adis, aquesta és la nostra última... Ens han fotut grans aquests 4 anys, per això. Ens han fotut grans i espera't aquests 4 més. Aquesta és l'última batalla, Sí, sense ser bèl·lics, és la nostra última batalla. Però també el que doni gust és de veure la gent preparada. El nostre partit pot també arreu a Andorra. Per tant, potser sí, que deixem pas. Aquesta és la nostra última, a veure si ens surt bé.